En Pinxo i l'òpera, un llibre musical de Magali Lehuche. Avui, en Pinxo està molt content perquè visitarà l'Òpera de París amb la seva amiga Betty. Ja són al peu de l'escalinata. La visita guiada està a punt de començar. Però van massa de pressa. En Pinxo i la Betty no els poden seguir el ritme. On deuen ser? Sota les butaques de la platea? Aquí no hi ha ningú. Darrere d'aquesta porta? No, això és un camerino d'una cantant. Quina veu més bonica! Què li passa? Què hi passa a dalt de l'escenari? Mira, aquell personatge d'allà. Que graciós amb el seu barret! Provem per aquí. Oh, aquests decorats són una passada! I ara, el vestuari. Quanta activitat que hi ha darrere de l'escenari. Però no troben cap senyal del grup. En Pinxo i la Betty estan esgotats, així que s'estiren a terra. Ups! El guarda de seguretat no sembla estar-hi gaire d'acord. Ràpid! Hem de trobar la resta abans que ens atrapi el guarda. Però l'òpera és enorme. Són allà! Ha estat una visita realment inoblidable.
I aquest conte musical s'ha acabat, però no abans de que veiem com són les veus de l'òpera. Una òpera és una història que s'explica cantada i amb música. En una òpera les veus s'anomenen segons si són més o menys agudes. Les veus femenines són soprano, mezzosoprano i contralt. I les veus masculines són tenor, baríton i baix. També podem sentir-hi el cor, format per moltes persones que canten alhora. L'obertura és el fragment musical que toca tota l'orquestra a l'inici de la història. I ara sí, aquest conte musical s'ha acabat. No oblides, si vols, donar-li m'agrada, compartir en xarxes socials i subscriure-te al meu canal. Gràcies, adeu!